Actitud, actitud. Ja muntarem una barricada. Va. Ara sí, marxarem ja amb l'última. Agrair al Jordi, a la gent de l'Ermita Metàl·lica, a les bandes Draco i Conspiració i a tots els que heu vingut per fer això possible. Per nosaltres ha sigut un plaer, vaig ser aquí, a les Terres de l'Ebre. Merci a tots. Acabem amb un tema que li dediquem com sempre a Europa, aquesta Europa racista, aquesta Europa que deixa morir criatures als seus mars. Els diríem que recordin, que facin memòria, que recordin tal dia. Merci, bona nit família.